Les patents es troben en codi obert per mitjà de la xarxa internet. Hi ha molts cercadors de patents com ara Free Patents Online, Google Patent Search o SpaceNet. La tria del cercador que es vol fer servir dependrà de l'àmbit territorial en el qual es vulgui fer la cerca. Vegem un exemple concret de cerca d'una patent a SpaceNet, que és el cercador del European Patent Office i que inclou patents europees, però també de fins a 70 països diferents, incluent hi els Estats Units. Les més antigues són de 1920. Sabem que el mànec de fregar, tal com el fem servir avui dia, és un invent de Manuel Jalón Coromines i volem saber si aquest invent ha estat patentat o no. Des de la pàgina principal de SpaceNet, fem clic a Open SpaceNet at the Epo per accedir al cercador de la base de dades de patents. Seleccionem l'opció Advanced Search, que trobarem a la part superior del menú d'opcions de l'esquerra de la pantalla per fer una cerca més precisa. Podem triar la base de dades en la qual volem fer la cerca des de l'opció Select the collection you want to search in. En aquest cas, seleccionem l'opció Worldwide Collection of Published Applications from 90 Plus Countries perquè ens interessa que busqui en qualsevol país i emplanem els camps de cerca que sabem. En el nostre cas, l'inventor Jalón Manuel. Executem la cerca fent clic a Search. Els resultats obtinguts ens mostren totes les patents d'aquest inventor, i entre elles el Bucket Device and Ringer, que és el primer prototip de mànec de fregar. Si fem clic al nom de l'invent, veurem la fitxa de la patent amb la informació descriptiva completa. Des del menú de la columna esquerra Bibliogràfic Data, podem veure més informació sobre la patent, com ara les condicions legals, i fins i tot podem accedir al document original.